El moviment independentista català sempre ha estat un moviment alhora social i un moviment també on hi han participat partits polítics. Fins ara hem aconseguit tot el que podíem fer a través dels partits polítics. Tenim 72 diputats netament independentistes dins del Parlament, tenim 11 diputats disposats a col·laborar en la construcció d'un procés constituent català i alhora dins del Parlament espanyol hem constatat el que ja sabíem, la incapacitat de negociar qualsevol tipus de referèndum o qualsevol tipus d'acte de radicalitat democràtica amb l'Estat espanyol. Arribats en aquest punt i des de l'òptica de construir un estat independent o des de l'òptica de construir un estat federal, l'únic pas per acabar amb la transició fallida de l'any 78 passa per l'autèntica ruptura amb l'Estat espanyol, i aquesta ruptura només es pot aconseguir a través del moviment independentista, d'una línia clara de desobediència cap a totes les traves que se'ns posin des de l'Estat espanyol i treballant conjuntament aconseguint que el procés constituent baixi a peu de carrer i tota la gent que participa en moviments socials o que és activa i que lluita per un món més just pugui col·laborar perquè aquest procés constituent sigui un procés de base i realment vinculant.